amics, gràcies per venir. Com ja sabeu, l'ADN de la Tramoia sempre imposem un nivell d'exigència tal que ens demana anar una mica més enllà a cada muntatge. I avui hem fet un pas més, pensem, i esperem que us agradi la proposta que us farem. Una nit d'estrena sempre és un moment de pitar goig, després d'uns mesos de feina us presentem el resultat d'aquesta feina. Però avui, malgrat aquest goig, la memòria ens porta a l'any 91. Jo recordo personalment que un Pep li va dir a un altre Pep que tenia intenció de tornar a posar en marxa un grup de teatre que es deia la Tramoia i que necessitava gent apassionada pel teatre que hi fes cap. Aquest Pep m'ho va dir a mi. I jo, com 20 o 25 persones més, vam fer cap aquí al centre per estrenar l'any següent, el 92. L'any passat celebrava el 25 aniversari d'això, els primers muntatges d'aquesta nova etapa de la Tramoia. Un Pep que va sacrificar moltes hores i molts esforços per transmetre a moltes generacions de vilassecanes i vilassecans aquesta passió, aquest verí del teatre que diem nosaltres. Si avui aquesta sala continua funcionant és principalment gràcies a ell. Si avui la Tramoia continua funcionant, o funciona, o existeix, o és viva, és exclusivament gràcies a ell. Una persona excepcional que va ser un director, un company, un amic, un mestre, i que continua sent a dia d'avui un referent que segur que ens està veient des de la seva butaca privilegiada on sigui. Aquest Pep era el Josep Grasset Foraster i aquesta obra d'avui és per ell. Gràcies, Pep.